Aquest territori del Llobregat al Pirineus, de domini carolingi, és dividit en una sèrie de comtats. Tots hem sentit a parlar del comtat de Barcelona, del comtat de Girona, del comtat d'Osona, del comtat d'Urgell. En realitat, és el rei o l'emperador el que nomena els comtes. Però molt aviat, aquests comtes nomenats pel rei o per l'emperador tendeixen a transformar el poder en un poder hereditari i es creen les primeres grans dinasties comtals. Una d'elles, molt especial, pirinenca, d'Urgell i Cerdanya, és dirigida per un comte que tots hem sentit a parlar, que és el Guifré el Pelós. I el Guifré el Pelós és conegut, sobretot, en la historiografia actual, no per la història de les 4 barres, etc., sinó perquè és el primer que realment unifica el poder d'una sèrie de comtats. Sortint de Cerdanya i d'Urgell, rep l'encàrrec de ser també comte de Barcelona i després de Girona, i per tant uneix el Pirineu amb els comtats litorals. Com? Doncs ocupant la zona intermitja que havia quedat bastant abandonada, que és la zona d'Osona, de Berga o de Manresa. Per tant, arriba a fer tot un espai absolutament sota el domini d'una sola dinastia, la de Guifré el Pilós.